Bé, no cal dir que aquesta 8a edició tornarà a ser un èxit com les 7 anteriors, és a dir, penso que és una marxa que han sabut trobar doncs és una marxa inclusiva perquè pots, les persones amb dificultats de mobilitat també tenen el seu propi... també té la seva part lúdica i que jo recordo la primera marxa van començar amb molt poca gent disfressada que va estar. El col·lectiu doncs, de que té ganes de fer-la també d'una altra manera. Conservem tots els circuits, els 3 circuits que la Mar deia, perquè la inclusió social és una de les coses que des del... millors que puguem arribar dels punts d'Olot. Si estic arribant com dia d'avui, estic encara un punt. Som en il·lusió, tornem a col·laborar aquesta amb el Càritas, tornem a recollir un euro per cada participant. Geriàtrics i bueno, la gent normal que vulguin. La marxa és el dia 10, sortirem les 10 del matí davant del Museu del Sant. Uns inscripcions, com sempre. La pàgina web i tenim les inscripcions, que està enllaçada amb una altra pàgina que ens ajuda a fer propaganda. Després podeu anar al carrer Sant Tomàs, al COA, Esports, podeu anar a Base Font, que també, a la resta Esports, i l'oficina de jo recomano que faci el problema que hi ha és que el dia el que no s'hagi apuntat, el dia que vagi allà de la marxa, aquest any una de les coses que volem donar són aquests magnífics guants. És una solidaritat que és reiterada, que és constant, que hi podem comptar any rere any pel que anem veient i que bueno, això ens dona confiança i també satisfacció de saber que ens confiem en el Càritas. Cal dir que els diners aquests els adrecem normalment ara totes les partides que rebem, les adrecem a una finalitat concreta, que mirem d'explicitar-la, que la gent sàpiga què se'n fa del diner que se'ns dona. I l'any passat va ser així, aquest any voldríem tornar a fer igual. Nosaltres aquesta partida l'adrecem al Centre de Distribució d'Aliments, no tant en el programa d'aliments i aliments, sinó en la gestió de tot l'acompanyament de les persones, com que altres vegades hem explicat, aquest no és un programa integral que va molt més enllà de donar la bossa estrictament dels productes, sinó que hi ha tot un treball de seguiment de les persones, d'acompanyament, d'intentar formar-les per ajudar-les a sortir d'aquesta situació que pot ser temporal o pot ser una mica unificada de necessitat. I també volia dir-vos que dintre d'aquest programa hi ha un aspecte que a vegades passa una mica com de puntetes, però que per nosaltres és molt important i que aquests diners ajudaran justament en aquesta realitat, que és el de donar petites feines, petites accions laborals a persones que estan en situació realment d'exclusió.